Bon dia, famílies! Soc la Marta, mestra de música d'educació infantil, i la meva proposta d'avui és aprendre una percussió corporal per acompanyar la cançó infantil Cocoleoco. És una cançó molt divertida, que potser alguns nens ja la saben. L'acompanyament és un exercici senzill que el podeu practicar o a sobre d'una taula o a sobre de les cames, i el podeu fer sols o ensenyar-lo a la resta de la família i practicar-lo junts. Primer de tot portarem la pulsació ràpida a sobre de la taula amb les dues mans, com a introducció. Llavors aprendrem la primera part, que és picar amb una mà al pit i a l'altra a la taula o a les cames, dues vegades i canviar. I acabar picant de mans dues vegades. Llavors ve la segona part, que és encara més fàcil, que és picar dues vegades a la taula i dues vegades de mans. Ja sentireu que la música canvia. Torna a venir la introducció i torna a venir la part A. Dues vegades, canvio. Dues vegades i dos de mans. Us ho ensenyo amb la música. Segona part. Torna a venir la introducció. I la part B. I acabem amb la introducció. Espero que us hagi agradat. Una altra manera també seria cantant la cançó a sobre, que encara és més difícil, i espero que us animeu a provar-ho. Bon confinament a tots!